que es ve a parlar era un infant d'aquest que va, com deia al començament de la presentació, que va haver de fugir de Catalunya. Lligat tots amb les paraules de la benvinguda, doncs us presentem a la Mercè Rivera Roig, nascuda a l'Espluga Calba. Amb 3 anys esclata la Guerra Civil i es queda el seu poble amb uns oncles i cosins. Quan tenia 6 anys la passen a França amb uns passadors per retrobar-se amb els seus pares. Aquí ja deixo d'explicar, perquè serà ella que ens explicarà tota aquesta experiència vital que va viure en haver de traspassar els Pirineus fins a retrobar-se amb la seva família. Allí es va quedar un grapat d'anys i ara finalment ha pogut tornar doncs a viure aquí amb nosaltres a Tarragona. Coses que ella tal volta no ens digui, però la Mercè, per donar-vos una mica de visió de qui és una dona molt inquieta, curiosa i gran lectora. Ha participat del treball de moltes associacions, com la Memòria de l'Espanya Republicana, l'Associació per l'Alzheimer i altres entitats de caire social i reivindicatiu. Per tant, li demanem a la Mercè que ens expliqui doncs aquesta experiència vital d'un nen o una nena exiliada després de la guerra o en finalitzar la Guerra Civil. Més a prop? Potser més alt, així? Més alt, sí. Així. Bon dia, tinc molta situació. Bueno, vaig néixer el setembre de 1933 en una família pagesa. Els meus orígens són del poble de l'Espluga Calba, a les Garrigues, on les Borges Blanques és la capital. El mes de febrer de 1936 va néixer una germana meva i que els meus pares li van posar el nom Llibertat, contents i feliços. L'aixecament feixista va arribar el 19 de juliol del 1936, com ja us prou sabeu tot. El cop d'estat de Franco, ajudats pels nazis i feixistes italians, va capgigar les vides de tota gent, de molta gent, també la de la nostra família. La guerra comença reclutant republicans com el meu pare. Més tard, a l'entorn dels 6 primers mesos de l'any 37, una epidèmia de crup, garotilla, i jo ho vam agafar. I sent jo més gran que ella, doncs tenia 3 anys i mig, jo vaig poder superar per allà. El fet de poder mirar de curar-nos, tots quatre vam anar a Barcelona. Malauradament, ella no es va salvar. Va morir i està enterrada a Barcelona, mai s'ha pogut on. No vàrem marxar de Barcelona, els meus records són difusos perquè encara era molt nena, però guardo a la memòria el soroll de les sirenes i de quan Barcelona era bombardejada. Érem entre finals del 37 i començament del 38. El meu pare va marxar al front i em vaig quedar amb la meva mare a Barcelona, ja que ella estava buscant refugi. Ja no vaig veure més el meu pare. Molt sovint els bombardejos s'anaven succeint i la mare i jo baixàvem d'on érem. No em recordo exactament el lloc, era un pis molt gran. Vàrem sortir a les escales i ens vàrem aturar a un replà perquè era massa tard per anar al refugi. La mare sempre portava bastonets a la butxaca i quan s'anunciava bombardeig me'n posava un a travessar la boca. Deia que era per a preservar el timpà a causa d'una possible implosió si la força de la bomba era molt, molt forta. A l'entorn dels anys 1938-39 em varen retornar a l'Espluga Calba, atès que la mare va marxar cap a l'exili el mes de juny de 1940 amb els passadors que després es varen cuidar de mi. Vaig estar vivint a casa dels meus oncles, Miquel Ferrer i Càndida Rivera. Ella era la germana gran del pare.
tenien tres filles, la Rosita, la Maria Teresa, mare de la Rosa Maria Codines, i la Dolores. Però, airàs, al mes de juliol del 1940, el meu oncle Miquel el va tancar a la presó. Recordo perfectament quan el vaig anar a veure a la presó al Seminari Vell de Lleida. I va demanar la Dolores i jo, ja que els infants els deixien passar. Així doncs, la meva tia es va quedar sola amb les quatre nenes. Ella no podia cuidar-nos i va ser quan la família, en acord amb els meus pares que eren a França, varen prendre la decisió que jo havia d'anar amb ells a França. Per aquesta raó, el mes d'agost de 1940, la meva cosina Maria Teresa, que només tenia 14 anys, em va portar a Barcelona amb una família amiga al número 5 del carrer Princesa, lloc on vaig a viure fins al començament del maig de 1941. Els meus pares estaven exiliats a França. El meu pare hi havia entrat el 9 de febrer de 1939 i la meva mare, de manera clandestina, hi va entrar el juny de 1940. Van fer el necessari per retornar-nos. Així doncs, a començament del mes de maig de 41, vaig sortir de Barcelona amb tren amb un oncle anomenat Joan. Vaig arribar a un lloc on ja anem quedar a dormir, en una casa. Després, l'endemà, molt matí, varen venir dos homes passadors, els mateixos de la mare, i em varen prendre. Tenia 7 anys i mig. També anava amb mi una senyora francesa casada amb un republicà. La por la feia marxar i retornar cap a França. Feliçment, per a mi va ser una sort, perquè després d'haver caminat tota la jornada per la muntanya, pujades, baixades, per llocs amb molta neu, els passadors ens varen abandonar quan començava la nit. Varen sentir trets d'escopetes o fusills. Mai sabem el que va passar. Ens varen quedar amagades en un marge esperant que la lluna s'amagués i poder continuar el camí, ja que la lluna en aquell moment era plena i il·luminava tot. Quan es va fer de dia, varen tornar a caminar, ara sense els passadors. La senyora francesa sabia on anàvem. Varen travessar camps i un riu per arribar a un petit poble francès, la Tour de Carol. El riu era el Carol. I arribàrem a un hotel on hi havia reservades dues habitacions i em posàrem a dormir. Quan em vaig despertar, vaig tenir la felicitat i la sorpresa de veure a la mare que portava un bebè als braços. Era el meu germà Jean-Louis, que no sabia qui havia nascut. Aquell matí vàrem agafar el tren fins a Toulouse i Montauban i d'allí un autocar per tal de poder arribar a un poblet nomenat Casals, on ens esperava el pare, que no l'havia vist des de 1937. I a la nostra vida, entre guerra i pau, van seguir a França, on van morir els meus pares i germà. Però, passat el 25 de novembre 1975, van tenir la sort de poder tornar al seu poble de l'Espluga Calba. Després, he marxat de França i he tornat a viure aquí, al costat dels meus cosins. I ha acabat la meva història. Moltes gràcies a tots pel vostre interès i haver-me escoltat. Mercè, una forta abraçada de part de tots i gràcies pel teu esforç, el teu ànim, que també d'alguna manera ens encoratja a tots després de la teva experiència en un exili tan dur com és el que vau patir tots els que vau haver de marxar.